tal? Com estan? Bon vespre, és dimecres 7 de febrer i avui comencem explicant-los que més de 2.000 tractors han entrat a Barcelona per mostrar el seu enuig davant la situació que viu la pagesia. Les columnes de pagesos han arribat als vols del migdia a la capital catalana, cap a 2:15 a l'Avinguda Meridiana. Els ajuntaments de Sabadell, Sant Quirze i Barberà del Vallès continuaran col·laborant per fer créixer la comunitat virtual de la indústria accessible des de la plataforma Open Industry, amb l'objectiu que acabi sent una fira comarcal. En esports, la gran temporada 2022-2023 de l'Astral Pool, Club Natació Sabadell Femení, ha estat reconeguda a la 27a Festa de l'Esport Català. El conjunt sabadellenc va recollir aquest dimarts el premi a l'equip que ha donat més èxits en el 2023 a la gala celebrada a Barcelona. I en cultura, l'Assemblea Metropolitana Manifesta ha començat aquesta setmana i tindrà presència a Sabadell. L'objectiu d'aquesta proposta és donar resposta a preguntes sobre com crear espais a la regió metropolitana que impactin positivament en la cultura o com adoptar un estil de vida més respectuós amb el medi ambient. Us ho explicàvem en titulars, més de 2.000 tractors han entrat a Barcelona per mostrar el seu enuig davant la situació que viu la pagesia. Les columnes de pagesos han arribat als vols del migdia a la capital, cap a 2:15 per l'Avinguda Meridiana, des d'on hem pogut copsar el moment a Televisió Sabadell Vallès. Doncs a 2:15 de la tarda han arribat aquest centenar de tractors per la C-58 per entrar cap a la Meridiana, cosa que està provocant molts col·lapses. És veritat que el ramal de la C-58 està completament col·lapsat i els cotxes han fet una cosa inèdita, que és donar la volta i començar a anar pels vorals per tornar enrere. En canvi, els que venen pels tres carrils principals de la C-58, doncs els estan desviant els Mossos d'Esquadra cap a la Ronda de Dalt i Ronda Litoral, cap a on es comença a transitar amb normalitat. El que sí que és cert és que la Meridiana quedarà absolutament col·lapsada. Els tractors han passat doncs, amb consignes com la nostra fi, la vostra fam, la terra per qui la treballa i fora macroempreses de les nostres terres. Tocant els claxons i els curiosos que hi havia aquí en aquest pont de Torre Baró, doncs s'han quedat aturats veient aquesta marxa de tractors que realment era impressionant i més impressionant és ara encara aquest col·lapse que hi ha a l'entrada de la Meridiana. Des d'aquí, ja ho sabeu, s'ajuntaran tots els diferents sectors de tractors que venen de tot arreu per anar caminant a fer la seva protesta final. Un cop han arribat a Barcelona, els pagesos han anat a la seu de la Unió Europea i a la delegació del govern espanyol, també fins a la plaça Sant Jaume, davant el Palau de la Generalitat, on alguns representants s'han reunit amb el president de la Generalitat, Pere Aragonès, i amb el conseller David Mascort. És possible que durant el dia d'avui s'hagin trobat amb afectacions al trànsit al carrer Prat de la Riba, a plaça Catalunya i també a la Rambla. El motiu són les obres de millora de ferms i voreres que s'estan duent a terme a la ciutat. Les actuacions de millora de ferms i voreres que s'estan duent a terme a la ciutat continuen aquesta setmana amb els treballs de reparació puntual de la calçada al carrer Prat de la Riba, en plaça Catalunya i a la Rambla. Els treballs d'aquest dimecres 7 de febrer han comportat afectacions al trànsit de la zona. A la Rambla s'ha reparat de forma provisional la calçada per reomplir sots, a l'espera de la renovació d'aquest eix que es preveu pel mes d'agost. També s'han dut a terme els treballs al carrer Prat de la Riba que han provocat el tall del carrer en sentit nord entre la plaça Catalunya i l'avinguda de Rafael Casanova durant tota la jornada. Tot plegat forma part de l'estratègia Posem Sabadell al dia, que destinarà més de 3 milions d'euros a la millora de calçades i voreres arreu de la ciutat per evitar sots i barreres arquitectòniques. I els Mossos i la Policia Nacional han dut a terme un dispositiu contra un grup criminal investigat per delictes contra el patrimoni. Agents dels dos cossos han estat des de primera hora del matí fent entrades i escorcolls a Barcelona, Montcada i Reixac i també a Sabadell. L'operatiu està enfocat tant a la delinqüència multireincident com a una més especialitzada que actua a la ciutat. S'ha activat també la unitat canina per buscar diners en efectiu. El balanç del dispositiu és de 9 detinguts i la investigació està sota secret d'actuacions.
I seguim amb més notícies. Sabadell ha formalitzat un acord amb Sant Quirze i Barberà del Vallès per mantenir un espai de trobada digital entre empreses i professionals de la indústria. El projecte porta per títol Open Industry 2025 i té com a objectiu impulsar les produccions locals i guanyar competitivitat amb la transformació digital del teixit productiu. La Junta de Govern local ha aprovat formalitzar l'acord entre els ajuntaments de Sabadell, Sant Quirze i Barberà del Vallès per continuar col·laborant en fer créixer la comunitat virtual de la indústria accessible des de la plataforma Open Industry. L'objectiu d'aquesta plataforma és posar en contacte diferents agents per impulsar les produccions locals per a negocis globals i de quilòmetre zero i així guanyar competitivitat amb la transformació digital del teixit productiu. Que el 2014 l'Ajuntament de Barberà i de Sant Quirze en el context del Fòrum del Vallès Innova van crear aquesta idea de fer una fira virtual. El 2017 l'Ajuntament s'incorpora, que és quan sorgeix el concepte d'Open Industry, i el 2019 fem un segon pavelló virtual incorporant-ho. Val a dir que per fer durant dos anys, el 2023 i 2024, aquesta actuació van tindre, amb el suport de la Diputació de Barcelona, a fer un conveni perquè és bianual i és en aquest moment en què es formalitza aquest conveni i aquesta difusió una mica més gran. El que hi ha sobre la taula és una continuïtat de futur, d'aquí el tema d'Open Industry 2025, perquè el que volem és posar sobre la taula una continuïtat a nivell comarcal, en aquest cas ja desenvolupada i dirigida pel Consell Comarcal del Vallès Occidental. Open Industry és una fira virtual on les empreses que hi participen poden exposar els seus productes i serveis durant tot l'any, així com interactuar amb les altres empreses, expositores i membres de la comunitat. També es pot accedir a la fira virtual com a visitant. I més acords, aquest cop entre partits polítics a Barberà del Vallès. El passat 30 de gener, l'Assemblea Local del PSC de Barberà aprovava per unanimitat el pacte perquè Esquerra Republicana s'incorpori al govern amb els socialistes, que seguiran exercint en minoria, amb un total de 9 regidors del 21 que hi ha al consistori. Amb la remodelació del Cartipàs s'incorporen Pere Pubill i Gemma Vinardell a l'equip de govern, liderat per Xavier Garcés. I obrim plana esportiva, el Club Natació Sabadell Femení segueix recollint els fruits d'una temporada, la passada, per la història. Aquest dimarts el conjunt sabadellenc va recollir el premi a l'equip que ha donat més èxits en el 2023 a la 27a edició de la Festa de l'Esport Català. La gran temporada 2022-2023 de l'Astralpool Club Natació Sabadell Femení ha estat reconegut en la 27a Festa de l'Esport Català. El conjunt sabadellenc va recollir aquest dimarts el premi a l'equip que ha donat més èxits en el 2023 a la gala celebrada a l'Americans Club Experience de Barcelona. Les sabadellenques es van imposar la votació dels experts al Barça Femení i al Club Patinatge Olot. I és que el curs passat les entrenades per David Palma van aconseguir el triplet, Lliga, Copa de la Reina i Champions. A més, també van endur-se la Supercopa d'Espanya i la d'Europa. Cal destacar que en aquesta gala també es van dur el premi a l'esportista femenina amb més projecció, l'atleta de la Joventut Atlètica de Sabadell, Sofia Santacreu, en una gala en la que es van reconèixer esportistes com Aitana Bonmatí, Marc Gasol o Lamine Yamal, entre d'altres. I parlem ara de futbol perquè el Centre d'Esports Sabadell té una cita marcada en vermell al calendari aquest cap de setmana. El Barça Atlètic visita la nova Creu Alta i el club ja té a punt el protocol de cara a aquest partit, ja que és un duel que acostuma a ser bastant calent. El Centre d'Esports ha acordat amb els Mossos d'Esquadra que únicament es restringirà l'entrada amb samarretes del Barça a la zona del Gol Nord. Serà un partit, per tant, amb força presència visitant i per això el capità Adrià Ortolà demanava a l'afició arlequinada que no falli. Jo crec que al final quan més gent vingui a l'estadi, millor per a nosaltres. Ja jo crec que s'està veient aquestes últimes setmanes que la gent està amb nosaltres, està amb ganes d'espentar-nos, de tirar cap a dalt, i crec que per a nosaltres serà un partit molt important, ja que juguem a casa i davant la nostra gent. El Centre d'Esport Sabadell segueix en zona de descens una setmana més després de sumar només 2 punts de 6 possibles precisament contra 2 rivals directes. Tot i així, el futbolista arlequinat ha volgut posar en valor tot el que s'ha aconseguit des de l'arribada d'Òscar Cano a la banqueta, quan l'equip estava en una situació encara pitjor a l'actual. Els sabadellencs intentaran tornar a sumar de 3 aquest diumenge a casa. Hem tingut 2 oportunitats molt bones per a poder sortir del descens, però bueno, també
hem de ser conscients d'on venim i on estem, i crec que la feina que està fent l'equip i tot l'estaf crec que és descomunal, i penso que també s'ha de donar valor a la situació en què estem ara, que depenem únicament de nosaltres, i sí que és cert que aquests dos partits ens hagués agradat guanyar, però com sempre he dit, tots els rivals són molt complicats, tots estan jugant molt, i sí que és cert que igual que haguem pogut guanyar, haguem pogut perdre aquesta setmana, i hem de ser realistes també. En cultura, aquesta setmana ha arrencat l'Assemblea Metropolitana Manifesta en el marc de la Capital Europea de la Democràcia. Aquest procés participatiu està organitzat per la Bienal Manifesta 15 a Barcelona i estarà formada per 60 persones de 12 ciutats diferents de la Regió Metropolitana de Barcelona, entre elles Sabadell. L'Assemblea Metropolitana Manifesta ha començat aquesta setmana amb l'objectiu de donar resposta a preguntes com crear espais a la regió metropolitana que impactin positivament a la cultura o com adoptar un estil de vida més respectuós amb el medi ambient. Aquest procés ciutadà neix en el marc de la Capital Europea de la Democràcia 2023-2024 i està organitzat per la Bienal Manifesta 15 a Barcelona, una trobada per plantejar la relació entre la cultura i la societat civil que tindrà lloc a la tardor i en la qual Sabadell hi participarà. I cada ciutat tindrà un moment de protagonisme, una setmana potent que serà on passarà el màxim d'activitat. Aquesta setmana per nosaltres és l'última de setembre, i llavors totes aquestes activitats passaran d'una manera molt més intensa, tot i que aniran succeint coses al llarg de tots aquests 3 mesos. Clar, això també, el confluir amb Capital de la Cultura Catalana, doncs és una bona manera de fer que les arts visuals a Sabadell s'articulin, bueno, que hi hagi un revulsiu i que els artistes locals puguin també tenir molt diàleg amb artistes internacionals i de tot el territori català. L'Assemblea Metropolitana Manifesta estarà formada per 60 persones de la Regió Metropolitana de Barcelona, amb 5 participants de cadascun dels 12 municipis escollits. Entre els perfils de participants hi haurà artistes independents, gestors culturals, persones que pertanyin a organitzacions socials, culturals i ecologistes locals. El procés participatiu constarà de 3 trobades presencials, una d'elles a Sabadell el pròxim 25 d'abril. En aquestes sessions es faran debats dinàmics i es vetllarà per desenvolupar continguts col·laboratius per una proposta compartida. Les inscripcions estan obertes fins al 19 de febrer. Els resultats i conclusions es mostraran durant el Bienal Manifesta el mes de novembre. I el musical La Blancaneus i els 100 nens de la joventut de la Faràndula torna al Teatre Poliorama i serà el tercer cop que l'obra es representi a Barcelona. La producció del grup sabadellenc proposa una lectura alternativa del conte clàssic, allunyada d'estereotips, i ja suma més de 18.000 espectadors. La joventut de la Faràndula torna a la cartellera de Barcelona. La formació presentarà Blancaneus i els 7 nans al Teatre Poliorama en 3 ocasions, els diumenges 11, 18 i 25 de febrer al matí a les 12. És la tercera vegada que la proposta es pot veure a la cartellera del Teatre Poliorama. Més de 18.000 espectadors ja l'han pogut gaudir en les diferents reposicions que s'han fet des de la seva estrena absoluta l'any 2011 a Sabadell. Amb text d'Albert González, que també dirigeix l'espectacle, i música de Quico Pujol, La Blancaneus i els 7 nans és una comèdia musical que proposa una mirada alternativa al popular conte clàssic. Parteix de la narració original dels germans Grimm, però n'actualitza els rols, i molt especialment el de la protagonista, que ara és una dona empoderada lluny dels estereotips establerts. El muntatge el coprotagonitzen Maria del Valle i Cristina Favero, alternant-se en el paper principal. Marcel Castillejo com a príncep, Joan Monistrol com a soldat i Jessica Martín com a reina. El gran reclam de la producció són els 7 nans, uns personatges simpàtics, exclusius i allunyats del que es podria esperar, que interpreten Pol i Oriol Berg, Bernat Torruella, Ferran Vidal, Llorenç Costa, Pol Moix i Arnau Solsona. La producció compta amb coreografies de Montse Argemí. I ara ha arribat el moment de saber què passarà en les pròximes hores. Ens ho explica ara mateix, com sempre, el nostre company Lluís-Mi Pérez a la previsió del temps. Les últimes hores i encara hores d'ara hi ha molt de soroll de tractors, però no pas de trons. Hola, què tal? L'aspecte social està molt bellugat les últimes hores a Catalunya, però des del punt de vista meteorològic encara hi ha calma. Sí que advertim que a partir d'aquesta nit i sobretot demà començarà a baixar molt la pressió atmosfèrica, per tant, per exemple, gent que pugui tenir malestar general, mal de caps, migranyes, mal d'ossos, doncs els propers dies ho anirà copsant, anirà sentint
aquesta davallada de la pressió i també es traduirà en l'arribada d'algunes pluges que començaran a caure sobretot demà a la nit pel Pirineu. No s'espera un temporal de pluja i, en general, els propers dies continuarem amb temps de primavera. Per tant, insectes que estan com el mes de maig o les tortugues, que ja comencen a bellugar per tot arreu sense hivernar. Un temps que a les properes hores doncs, estarà marcat per alguns núvols. De fet, demà al matí anirà carregant-se una mica el cel a les comarques de Ponent. No hi haurà tanta boira. De fet, a la plana de Lleida, en aquesta banda del Segrià, de la Noguera, que avui encara tenien boira, doncs demà se n'en formarà molt poca i, per tant, demà al matí una mica més de millor visibilitat. En aquesta banda del sud del Segrià o de la Noguera, com dèiem, a la resta del país doncs, tindrem alguns núvols prims, poc importants, el vent anirà girant cap a Garbí i això farà que la temperatura comenci a pujar. Al matí encara, tot just a la temperatura mínima, doncs, l'ambient serà força fred, amb alguna gelada. Mireu, per exemple, doncs, a la Seu d'Urgell. I demà a la tarda, un ambient que serà molt suau. Una temperatura que puja, per exemple, a Tortosa 22 graus, en tindrem 21 de màxima, per exemple, a Barcelona 22 a Sabadell, cap a Girona també s'enfilarà molt la temperatura, a Girona capital 22, al igual que a Olot, i per tant un ambient que serà més primaveral que avui. El detonant d'aquesta pujada de temperatura serà el vent de Garbí, que anirà bufant sobretot a les comarques de Girona. No hi bufarà a les de Tarragona, on els núvols aniran a més. De fet, demà a la tarda quedarà un cel encara més carregat i ja a últimes hores de la tarda, quan es faci de nit, arribaran les primeres pluges febles pel Pirineu i cotes de neu de 1.600 metres. Però, en general, demà a la tarda, el que hem de destacar és la temperatura molt agradable que hi haurà. I el divendres i el dissabte venen més canvis, com dèiem. El divendres serà un dia bastant ennuvolat, amb pluges un palet més abundants a les comarques de Lleida i de Tarragona, arribant fins a Barcelona. A Girona el que farà és bonança i vent, i el dissabte passarà a l'inrevés. Dissabte, sobretot a la tarda, sí que hi haurà alguns ruixats i algunes calamarsades, en el cas de Girona. Que vagi molt bé. Doncs això és tot. Nosaltres tornem demà amb tota l'actualitat. Moltes gràcies per acompanyar-nos un dia més i que passin una molt bona nit. La Fira de Referència del Sector Audiovisual ICET torna a apostar per Barcelona per celebrar la seva 20a edició. La ciutat comtal acollirà a més de 58.000 assistents, provocant una gran atracció del sector internacional. Celebrem l'ICE a la Fira de Barcelona perquè necessitàvem un nou espai. Estàvem molt contents amb Amsterdam, però se'ns va quedar petita. Vam cercar molt per Europa per trobar un lloc i una ciutat que realment ens pogués acomodar i donar-nos el potencial de créixer en el futur. La Fira Gran Via ens va oferir tot el que necessitàvem. Des de l'organització de la Fira preveuen que se superi l'impacte econòmic de l'edició anterior. L'impacte econòmic de l'edició passada va ser de més de 395 milions d'euros. La fira ha crescut un 30% i de moment ja veiem una tendència creixent d'aproximadament el 25%. L'exposició compta amb 82.000 metres quadrats, un 30% més que l'any passat. Entre els assistents es troben empreses com Panasonic, Samsung o Insign TV, que aprofitaran aquest esdeveniment per presentar les seves últimes novetats. Per un costat, molt important, la multiplataforma, és a dir, que el nostre software funciona en qualsevol tipus de pantalla. Estarem mostrant també tota la part d'analítica i de dashboards que tenim perquè els usuaris puguin veure tot el que fan a la plataforma. També estarem mostrant el reconeixement facial, que és càmeres amb connexió amb càmeres que poden permetre personalitzar els continguts en funció de l'audiència que hi ha mirant la pantalla, si és gent jove, si és home, si és dona, etc. Si fem la vista enrere, es pot observar com l'audiovisual ha avançat a passos agegantats. Però què diuen els experts sobre com s'està transformant el sector? Venim d'una fase de projectar continguts en pantalles i estem anant cap a la interacció, per un costat la interacció amb l'usuari, que l'usuari pugui canviar els continguts de la pantalla amb el xip de NFC dels mòbils, amb els codis QRs, i després una altra part molt important és l'analítica. No? Ara les marques volen saber moltes coses i volen saber qui ha estat mirant la pantalla, quant rato, quin efecte ha tingut sobre les ventes aquest anunci, per exemple, en concret, i per tant aquesta interacció i aquesta analítica jo crec que és el que marcarà el futur. L'ICE 2024 tindrà lloc fins al 2 de febrer a la Fira de Barcelona, Gran Via.